La primavera arriba i perfuma torrent, d'un aroma pólvora i rams de clavells. Clavells per a ella, reina i mare del cel, de mans dels torrentins, la nostra gent. I ella tancarà l'ofrena, com a màxima representant, del món faller i de la nostra gran ciutat, amb eixe ram de clavells per ofrenar, i donar-li gràcies per cuidar-la baix son mant. Un ram de clavells coronat amb l'elegància, i del seu cor brolla el sentiment faller, que perfuma del ram les flors amb la bellesa, i per la nostra festa, el seu voler. Festa que l'ha vist créixer i anomena falles. Festa que estima, admira i l'ha fet somiar, a la que enguany tindrà l'oportunitat de representar, i ho viurà amb intensitat i immenses ganes. Aquest càrrec per a ella és un gran regal, i per als torrentins que ella siga la portadora de la banda coronada amb l'escut de la ciutat. És per a tots els ciutadans la millor senadora. Amb la clau de torrent a les seues mans, obrirà de bat a bat la porta màgica, màgica perquè et fa viatjar a una realitat, on regnen les falles i ella a tots rebrà. Engalanada amb un compendi de colors, en el que el verd i el roig dirigeixen l'entramant, del Santa Florinda al centre amb flors, i del jacarandas la inexorable intensitat. Elegant com la seda més treballada, suau com la més dolça olor a xocolata, vibrant com la mascleta que és disparada, única com la falla al carrer plantada. És l'ambaixadora de la festa fallera torrentina. És la capitana d'un grup de dones amb iniciativa. És la mostra vestida amb la nostra artesania. És del món de faller de Torrent, la Regina. I amb eixe ram de clavells i tot l'amor, oferirà l'agraïment i milers de vivències, d'un any ple de predestinades coincidències, Andrea dels Torrentins, la fallera major.